celebrar la diversitat religiosa en diferents centres de culte. Aquest és l'objectiu de la Nit de les Religions de Barcelona, una proposta dels joves de l'Associació UNESCO per al Diàleg Interreligiós que ha tingut lloc aquest dissabte. Són unes portes obertes a tota la ciutadania per tal que els ciutadans puguin visitar els diferents llocs de culte de 24 comunitats diferents. Una parròquia que va participar va ser la de Sant Ignasi de Loyola, la qual va convidar dues comunitats protestants del barri de la Sagrada Família a participar en una conferència conjunta sobre la reforma protestant. La Nit de les Religions s'inspira en la Nit de les Religions de Berlín, una iniciativa que va néixer fa 4 anys a la capital alemana. Van tenir la idea de fer una activitat que fos molt més que simples visites guiades o visites a centres, no? I vam decidir, mirallant-nos en la iniciativa que hi havia a Berlín, que és la Nit de les Religions, doncs fer una activitat igual a Barcelona. I d'aquí sorgeix aquesta idea que durant l'últim any i mig hem anat organitzant. L'edició es va inaugurar oficialment en un acte que va comptar amb la participació de l'organització. També amb la sotsdirectora general d'Afers Religiosos, Isabel Escandell, amb la comissionada d'Immigració de l'Ajuntament de Barcelona, Lola López, i amb la participació del pare Joan, com a membre de la presidència del grup GETER. Els convidats en els seus parlaments van destacar que fos una iniciativa impulsada per joves i també que l'objectiu d'aquest fos contribuir a millorar el diàleg interreligiós d'una ciutat tan plural com és Barcelona. Barcelona és diversa lingüísticament, culturalment i també religiosament. I hem de continuar treballant per posar en valor aquesta diversitat. No hi ha ningú avui que pugui pensar que el fet religiós arreu i també a casa nostra no és un element de cohesió social. L'organització de la Nit de les Religions de Berlín va saludar els participants de Barcelona en un vídeo on destacava amb orgull que se segueixi la seva iniciativa. Tot seguit va tenir lloc un concert interreligiós amb diferents músics que van tocar peces de les seves respectives tradicions. Una iniciativa que ajuda els ciutadans de Barcelona a conèixer les comunitats de culte, les quals ja sumen més de 500.